Hola a tots. Una premissa de salut que tots coneixem és que les verdures han d'estar presents, ser presents a la nostra dieta al llarg de tot l'any. A l'hivern, doncs, amb coccions més lentes, més profundes, més calentes, i a la primavera que siguin lleugeres, que siguin cruixents, que siguin refrescants. La manera més refrescant, naturalment, és menjar-les crues, però hi ha una altra cocció que és molt particular i ideal per la primavera, que és bullides, però bullides molt poca estona, entre 1 i 3 minuts. És pràcticament un escaldat. Bullir i treure. Després queden cruixents i es poden servir amb amanida i, doncs, amb una mica d'oli, una mica de sal, pebre, i és un menjar de reis deliciós. Això sí, imprescindible que siguin ecològiques perquè tinguin un sabor esplèndid a la boca, això número 1, i després les verdures ecològiques són meravelloses per fer-nos sentir bé. Per tant, us les recomano, les teniu a tots els superveritas i tota la varietat feu-la servir cada dia, que sigui ben variat a la vostra dieta. Us espero, no falteu.